Victòria patida, però victòria de l'absolut de waterpolo del Club Natació Molins de Rei en la primera jornada de Lliga de la Primera Nacional. Els molinencs han superat a la Unió Esportiva Horta per 7-6 en un partit que s'ha complicat al final. En el primer període, els entrenats per Sergi Pedrerol s'han trobat amb un equip visitant que, tot i ser nouvingut a la categoria, ha plantat cara des del primer minut. L'Horta, a base d'una defensa molt agressiva i a vegades amb l'ajuda dels pals, ha sabut aturar l'atac molinenc. Tot i això, ha estat el Club Natació Molins de Rei qui s'ha fet amb el domini del maig per acabar el primer temps amb un parcial de 2-1 a favor. En el segon, l'equip local ha demostrat la seva qualitat combinant els llançaments exteriors amb jugades elaborades. D'aquesta manera, i jugant molt bé les superioritats, el Molins s'ha fet amo i senyor del partit fins a arribar a la mitja part amb un 5-2 a favor, que presagiava una segona part més aviat tranquil·la. Però no ha estat així, i tant en el tercer com en el quart període, l'equip visitant ha estat millor, posant contra les cordes els molinencs. A falta de poc més de 2 minuts, l'equip visitant ha empatat a 6 a l'electrònic, però just al final, el Molins ha reaccionat per emportar-se els 3 primers punts de la temporada. Bé, doncs som aquí amb l'entrenador del Club Natació Molins de Rei, en Sergi Pedrerol, després d'una victòria molt ajustada. Sergi, s'ha patit, eh? Sí, s'ha patit, però avui almenys hem tingut la recompensa de la victòria dels 3 punts. Que jo crec que era important la primera jornada arrencar amb una victòria, tot i que és un equip que acaba de pujar de la divisió de sota, però vaja, com s'ha vist, un equip dur, hem lluitat i al final el millor la victòria. Un Horta que acaba de pujar de categoria però que se li ha vist amb una defensa molt agressiva, donarà de parlar aquest equip. Sí, és un Horta que té alguns jugadors ja molt experts, inclús en divisió d'honor, és un Horta que... Jo crec que era enganyós la situació que estava l'any passat en la categoria en la que estava. Jo crec que amb el tipus de joc que tenen no haurien de tenir problemes per mantenir la categoria aquest any. El Molins al final hem vist que ha pogut superar una miqueta els nervis del final del partit, hem vist un gran gol del Pepe García. No sé, com valores el final de partit, que ha estat molt emocionant? No, jo el que els he dit amb ells, crec que hem de millorar moltes coses, el que sí és cert que hem sabut en els moments finals també ser agressius en defensa i mantenir aquesta calma que al final era el que necessitàvem per portar-nos a la victòria, perquè hi ha hagut un moment que hem patit per l'empat o inclús per la derrota, no? Jo crec que aquesta tranquil·litat que hem demostrat al final i sobretot l'agressivitat en defensa per recuperar pilotes ha sigut clau. I ja l'última, Sergi, hem vist que la piscina municipal s'ha omplert, al final serà important el paper del públic, sobretot en els partits a casa, perquè si aprofiteu i guanyeu els partits a casa tindreu mitja feina feta. Sí, com sempre dic, és importantíssim que vingui la gent a recolzar-nos. Avui era un dia que era fàcil cridar la gent, perquè ara tenim la presentació de tots els equips del club, de totes les seccions, i la gent fàcilment s'anima a venir a veure el partit. El que hauríem d'intentar entre tots és mantenir aquesta afluència de públic aquí en el club. Doncs moltes gràcies, Sergi. Gràcies a vosaltres.